Hola, en aquest videotutorial anem a veure com s'accedeixen a les lliçons de Tinkercad. Les lliçons és el primer que ens apareix quan ens donem d'alta com a usuaris, però es poden tornar a recuperar o accedir des del menú lateral esquerre. Aquí veiem les lliçons que hem fet i si anem a l'apartat Aprenentatge, a dalt de tot, podem accedir a totes les lliçons que hi ha disponibles, ja sigui referents a impressió o disseny 3D o a circuits. També tenim alguns vídeos amb les instruccions més importants per tal de començar. Quan accedim a una de les lliçons, a qualsevol d'elles, ens apareixerà a la part superior esquerra una petita guia de pas a pas sobre els aspectes més importants de la lliçó que hem escollit. Això és tot.